Els cellers de la comarca es troben en plena campanya de la verema. La DEO Empordà preveu que la producció sigui menor per la sequera i l'acció dels senglars, però per contra serà de molt bona qualitat. El raïm ve de molt bona qualitat, degut a la sequera, sobretot, que al final l'aigua és la que porta una mica les malalties, i com que no hem tingut aigua, doncs, sanitàriament el raïm està perfecte. El problema és que, com que no hem tingut aigua, la producció també minvarà, no? Inicialment, a principis d'agost, vam preveure entre un 25 i un 30% menys entre tots els cellers. Sembla que amb les pluges d'aquest cap de setmana la cosa ha canviat una mica. Bueno, aquesta època estem molt pendent de dalt del cel i sembla que, bueno, potser ens quedarem amb un 20. Aquest any es caracteritza per una gran heterogeneïtat d'unes parcel·les a d'altres, i llavors el que ens ha obligat és a un treball més gran que no en un any normal. Hem hagut de dedicar moltes més hores de feina a la vinya per aconseguir aquest equilibri del cep, que al final és el que ens té de donar, vull dir, un equilibri de la producció i una bona qualitat del raïm. Llavors això, doncs, aquest any, en el nostre cas, esperem una producció bastant similar a la d'un any normal, però sí que hem tingut de fer feines com, per exemple, alleugeria la càrrega excessiva de raïm dels ceps, buscant, vull dir, aquest equilibri. Una temporada més l'acció de senglars i cabirols torna a afectar la tasca dels cellerers. Sí que cada any parlem de senglars i de cabirols i d'animalots, però aquest any és una plaga. Resulta, no tenien aigua a la muntanya i han baixat a buscar aigua on sigui. També el fet que hi hagi menys plantacions de regadiu, tipus blat de moros per aquí baix, doncs fa que pugen cap aquí i, bueno, hi ha finques que pràcticament no s'han collit. El Consell Regulador torna a reclamar a les administracions mesures per controlar aquestes plagues d'animals.